Han passat ja gairebé 48 hores des del pas de la Dana pel Baix Llobregat i els efectes són ben visibles encara a dia d'avui en els camps, que estan plens d'aigua. Els agricultors diuen que les pèrdues pel temporal són del 100% en algun dels seus cultius. Judit Estrada, en quins d'aquests cultius diguéssim que les conseqüències són pitjors? Doncs sobretot en les collites d'hivern, tot el que és la col, la coliflor, les carxofes i sobretot els calçots. De fet, ara estan recalculant aquestes pèrdues que se podien situar entre el 60 i el 80%. I per què? Doncs ja ho veieu, amb els camps completament plens d'aigua. Ignasi Sans, molt bon dia. Què li passa a la planta quan està tan plena d'aigua? Bueno, bàsicament el que succeeix és que totes les arrels entren en anòxia, els hi falta oxigen i acaben morint. Llavors, al cap de pocs dies ja comença a veure la planta decaiguda i després la collita es perd. Amb diners podem quantificar quants diners s'estan perdent? A veure, el que s'ha avaluat ara inicialment eren entre 35.000 als camps a l'aire lliure i 45.000 euros als camps amb hivernacle, en facturació, i es considera que hi haurà unes 450 hectàrees a la zona de Viladecans i unes 200 i pico a la zona de Gavà. Però no només en temes de collita, sinó per les empreses i els treballadors també hi haurà prejudicis. Bueno, clar, el fet de que no es pugui, que s'hagi perdut tota la collita implicarà segurament l'apertura d'expedients, d'ERTOs, perquè hi ha treballadors que ara ja no tindran feina, i sobretot el tema de les penalitzacions amb els contractes a les indústries. Aquí estem veient un altre camp de mongetes, en aquest cas també ple d'aigua. Quant de temps pot trigar a sortir, a treure, a drenar tota aquesta aigua? Bueno, això va molt lligat al fet que hi hagi les infraestructures per drenar. Tenim els canals i les rieres absolutament col·lapsades de sediments des de fa anys, que no s'inverteix a drenar això. Falta un tornillo d'Arquímedes, que és com una bomba d'aigua que serveix per extreure l'aigua a la zona de la depuradora i que es va demanant des de fa molts anys. I després un protocol de coordinació perquè diguéssim que el cargol d'Arquímedes de la depuradora que dona suport al dels agricultors, que a més té el doble de capacitat, portem 48 hores que no s'ha activat per manca d'un protocol que permeti una activació àgil i eficient. Gràcies, Ignasi. Doncs ja ho veieu, els camps encara plens d'aigua sense que funcioni aquest segon cargol de la depuradora i amb els pagesos amb les pèrdues que ja comencen a calcular i que seran molt quantioses.